Us vaig explicant, ja us vaig dir que estava el Hellas Rally aquí a Grècia, disfrutant, un rally dur, la veritat, però sort que estic molt ben acompanyat, amb molts amics, i avui la meva companya de batalles a aquest rally us vol saludar. Rosa, una salutació pels companys. Hola, hola a tothom, teniu un crac aquí amb vosaltres, l'Àlex. La veritat és que estem passant uns dies superxulos aquí, una carrera molt tècnica, molta pedra. Amb el quad té molt mèrit, perquè amb la moto passes per tot arreu, però amb el quad hi ha llocs estrets. Però bueno, ens ho estem passant superbé. Una abraçada. Bueno, ja veieu que m'estima molt, eh? Vinga, va, molt de gas a tots. Adéu.